Anem a realitzar ara el control de l'ajust d'un sistema de regulació mitjançant el mètode Ziegler-Nichols d'enllaç tancat, observant doncs l'oscil·lació que presenta el nostre sistema quan entra en inestabilitat. Bé, per fer això hem carregat el nostre programa, anem a ficar-nos online i aleshores anem a observar el seu estat. Aquí tenim el nostre PID, treballarem amb un sistema de regulació, amb un sistema de segon ordre, aquí tenim les variables del procés, sense oscil·lació, per tant aquí el que col·locarem serà l'entrada del nostre sistema i aquí tindrem la sortida del nostre sistema per tancar el nostre enllaç en la simulació. Carreguem els canvis. Molt bé, ja tenim el sistema en funcionament. Per tant, ja podem anar a la nostra eina de comissionament per observar les nostres senyals, però primer de tot ens assegurarem de que el nostre sistema està treballant en un regulador exclusivament proporcional. Per realitzar aquest mètode, doncs, fiquem l'estructura en proporcional i anem a les eines de comissionament. Anem a visualitzar les senyals, les superposarem totes i traurem llegenda per tindre millor visibilitat dels gràfics. I farem això una miqueta més petit i ho col·locarem de forma que ens sigui més còmode. Bé, estem treballant en mode manual, anem a ficar el mode automàtic i ara sí que estaríem treballant amb una regulació proporcional. Anem a donar-li un valor de consigna, li direm per exemple que vagi al valor 50 i observem com es produeix aquí la transició. Anem a suavitzar aquestes formes i veiem que amb un proporcional de guany 2 ràpidament se'ns ha estabilitzat el sistema, però ens manté un valor en l'error diferent de 0. Per tant, veiem aquí que no aconseguim anul·lar l'error en estat estable, que aquesta és una de les característiques del nostre sistema de control proporcional. Mai aconseguirem anul·lar l'error en estat estable. Per poder fer-ho hauríem de passar a un controlador tipus proporcional integral, per exemple. Bé, el que hem d'observar és que a mesura que anem augmentant el nostre guany proporcional, el nostre sistema es va tornant més inestable fins que decidirem quin és el guany que transforma el nostre sistema en completament inestable i allò és el que anomenarem el guany crític. Anem a augmentar aquest valor, el posem per exemple a 10 i li fem una transició, el portem per exemple a 25 i a continuació el tornem a portar a 50 per veure com es comporta aquest regulador. Anem a fer la finestra més petita per observar millors detalls i veiem que ja s'està estabilitzant, les oscil·lacions són mínimes al voltant del valor real. Així veiem que se'ns ha estabilitzat a 45, és a dir, seguim sense anul·lar l'error en estat estable. Augmentem, per exemple, a 20 i fem una transició que ens porti a 0 i a continuació tornarem a pujar a 50 per veure com es comporta. Bé, anem a dir-li que torni a pujar a 50. Veiem ja que aquest guany ens ha saturat la senyal de sortida i comença a oscil·lar el nostre senyal de control i així també ho fa una mica el nostre valor real i ja s'està estabilitzant. Per tant, podríem seguir augmentant el nostre guany proporcional, podríem posar per exemple a 30. Veiem que això ens porta a una certa inestabilització
portem el sistema a 0, i a continuació el portem a 50. Veiem que cada vegada les oscil·lacions es mantenen més en el temps, de forma que acabarem arribant a una oscil·lació absolutament mantinguda en el temps, llavors direm que estem en el guany crític. Anem a posar-li aquí un valor de 40, carreguem, i veiem aquí que tenim unes oscil·lacions que s'estan amortiguant. Portem això a 0 i ho tornem a pujar a 50 per veure com es comporta davant d'aquests canvis de consigna. S'ha saturat la senyal. El nostre sistema ja s'està amortiguant lentament. Si agafem un valor exagerat, com per exemple podia ser 60, observem que l'amortiguació ja no es produeix. Tenim ja que estem absolutament fora d'una inestabilitat del sistema. A 20, si recuperem una mica el valor que teníem a 20, veiem aquí que, tot i que estava estable, doncs tenim aquí una certa inestabilitat. Si anéssim a 10 i fem un canvi de consigna, tornem a 50, veiem que oscil·lacions aquestes encara són menors. Per tant, tot i que tenim un guany crític que estaria al voltant de 40, més o menys, doncs podríem baixar-lo una mica per tindre un sistema més estable, al voltant de 20, d'acord? Anem a provocar-li una inestabilització. I ara anem a observar quin seria el període crític que presenta el nostre sistema. Bé, per observar el període crític farem un stop i farem ús dels nostres cursors. Tenim aquí els cursors verticals, podríem posar, per exemple, entre aquest màxim d'aquí i aquest màxim d'aquí, quin és el període de temps que observem. Veiem que més o menys estaria al voltant de 1,5. D'acord? Si mirem, per exemple, entre aquests dos d'aquí, estaria al voltant de 2. Per tant, podríem agafar, per exemple, 1,84 com a període crític. Aleshores, anem a agafar les fórmules empíriques de Ziegler-Nichols per l'oscil·lació mantinguda i podríem posar, per exemple, que aquest guany el podíem mantindre, per exemple, a 25, més o menys, i el nostre període crític el tindríem al voltant de 1,84, de forma que obtenim que els nostres valors òptims per a un sistema proporcional integral, per exemple, serien 11,25 i 1,564, aplicant les fórmules de Ziegler-Nichols. Anem a observar com es comporta aquest sistema, donant-li aquests valors. Llavors venim aquí, li diem que això era
11,5 i aquest valor 1,554, 564, carreguem i li diem que volem treballar amb una estructura proporcional integral. I anem a observar com es comporta ara el nostre sistema amb els valors òptims que hem obtingut segons Ziegler-Nichols. Aleshores anem a fer-li un canvi de consigna, li anem a dir que se'n vagi al valor 0 i a continuació li direm que vagi al valor 50. I observem doncs, com es va estabilitzant el nostre valor real al voltant del nostre valor de consigna. D'acord?